El objetivo del Sanchis está basado en la tolerancia, la igualdad y la no discriminación. Fomentamos un aprendizaje significativo y la inclusión en el ámbito escolar. Nuestro proyecto lingüístico tiene un porcentaje del 65% en valenciano, 25% en castellano y 11% en inglés en educación infantil. A través del plan Edificant hemos podido reformar la cocina, los servicios, los ventanales, el ascensor y instalar fibra óptica en todo el centro. Contamos con un profesorado excelente y muy implicado. El horario del centro es de jornada partida, por las mañanas de lunes a jueves de 9 a 12:45 y por las tardes de 3:30 a 5. Y los viernes solo por la mañana de 9 a 1, referido al horario lectivo. Contamos además con servicio de matinera desde las 7 de la mañana, de un comedor con cocina propia, con una comida extraordinaria, con actividades escolares del AMPA tanto al mediodía como por la tarde y con una agencia de lectura hasta las 6:30 de la tarde de lunes a jueves. Si em preguntaren per què elegir el meu col·le, ho tindria molt clar. La primera cosa que me vindria al cap són els seus i les seues mestres. Som un equip de persones molt implicades en el treball diari, en les necessitats i interessos dels alumnes i sobretot de les seues famílies. Dins del ampli equip que tenim una mestra especialista de pedagogia terapèutica i una mestra especialista d'audició i llenguatge. El que fan aquests dos mestres és atendre a la diversitat de l'alumnat i a les necessitats que puguen anar sorgint a altres alumnes al llarg del curs. També contem amb una mestra de psicomotricitat que una vegada a la setmana ajuda als xiquets i xiquetes a desenvolupar les seues habilitats sensoriomotrius. Dins de l'equip d'infantil, a més de ser 6 tutores, contem també amb 2 mestres de suport. Aquests mestres de suport són molt importants durant el període d'adaptació dels més xicotets. Estan amb la tutora durant tot el trimestre fins que els xiquets ja s'han acostumat al nostre dia a dia i coneixen bé la nostra escola. Quan elles han acabat aquesta tasca, el que fan és passar als altres nivells a fer reforç. Quina és la nostra metodologia? La pedagogia més important per a nosaltres és la pedagogia del carinyo. Per això treballem de manera que el xiquet i la xiqueta se senten immersos en un ambient d'afecte i confiança, en el que guanyaran seguretat emocional i confiança en si mateix. Per una altra part, a l'hora de transmetre els continguts, tenim en compte les característiques psicoevolutives dels nostres xiquets i xiquetes. Partim sempre dels seus coneixements previs, d'activitats motivadores i sobretot del joc, que és la manera natural que té el xiquet d'aprendre. Depenent del context i de la situació, les mestres utilitzem diferents maneres de treball, com són els racons dotats de gran material i joguets on els xiquets poden experimentar i desenvolupar diferents rols, i també projectes anuals, tallers i quaderns individuals, on el xiquet pot fer les tasques de manera autònoma. Com atenem a la diversitat? Sabem que cada xiquet és únic i especial. Per això plantegem diferents tipus d'activitats que respecten el ritme d'aprenentatge de cada un. Plantegem activitats de motivació, activitats de desenvolupament, activitats d'avaluació i també de reforç i ampliació. D'esta manera se respecten tots els ritmes i tots els xiquets dins de l'aula se senten importants i inclosos. Per què treballem les emocions? Perquè són la manera que tenim les persones de sentir i de poder expressar els nostres sentiments. I com treballem les emocions? Pues les treballem a través de contes i altres estratègies que ajuden al xiquet a identificar el que sent i a dir per què ho sent. D'esta manera,
el xiquet o la xiqueta aprendran a relacionar-se millor amb si mateix i amb els demés. Estem convençudes, tot l'equip que formem educació infantil, de que l'educació que realment deixa una bona marca és la que es fa de cor a cor i no de ment a ment. Amb quines instal·lacions comptem? Les instal·lacions més importants i en les quals els nostres alumnes van a passar la major part del seu temps és en les aules. Les nostres aules són molt grans, la qual cosa ens permet distribuir els espais d'una manera adequada. Per això, dins de la mateixa aula podem treballar a nivell individual, en gran grup, en xicotet grup i, a més, com he comentat abans, jugar amb els racons. Si pensem en l'espai exterior, comptem en un pati molt assolellat, però que també té arbres que propicien la sombra. Després, per a que els xiquets juguen i estiguen en moviment, tenim tobogans, gronxadors i una catifa de foam que garantís la seva seguretat. Molt important també dins de l'aulari són els banys. Els banys estan adaptats a l'edat dels xiquets i els afavoreix molt la seva autonomia i la seva independència, a més de que són nous. De quin equipament disposem? Les noves tecnologies en les que comptem dins de les aules són ordinadors i monitors interactius. Des del nostre col·le, aquestes eines són una aposta segura, perquè pensem que els alumnes han de familiaritzar-se i conèixer-les, ja que són les eines del treball del futur. I com és el dia a dia en el nostre col·le? La jornada escolar està dividida en dos parts, per el matí i per la vesprada. Aleshores, per el matí fem activitats que estan relacionades amb una major habilitat i destresa cognitiva, mentre que per la vesprada fem activitats més lúdiques relacionades amb el desenvolupament d'habilitats artístiques, com per exemple pintura, animació lectora, tallers de creativitat, sessions d'anglès. Tot això està marcat dins d'un temps, però com que coneguem molt bé els nostres alumnes, aquest temps és flexible, de manera que deixem temps per al descans, temps per a l'activitat i temps per a jugar. Per què és tan important la col·laboració família-escola? Perquè entenem que l'educació dels nostres alumnes és una tasca conjunta en les que han de participar les dues parts implicades, tant vosaltres com nosaltres, i per això també tractem de donar-nos cabuda en moltes de les activitats que fem en el centre. Normalment participeu en activitats complementàries, com per exemple tallers, eixides, festes, i sempre i quan les mestres considerem que podeu aportar alguna cosa. La comunicació és directa i fluida. Per què? Perquè vosaltres teniu l'oportunitat de comunicar-nos sempre allò que vos preocupa, tant a l'entrada com a l'eixida. No obstant, també tenim altres maneres de comunicar-se, com per exemple, vos fem entrevistes, vos fem reunions trimestrals per a informar-vos sobre el desenvolupament del trimestre i també teniu les tutories setmanals a les quals podeu acudir si ho considereu oportú. Per què triar-nos? Perquè entenem que l'educació que impartim en el nostre col·le és la millor, ja que els nostres xiquets i xiquetes no venen solament a l'escola a aprendre continguts i assignatures. També perquè comptem amb un espai molt adequat per a ells i per a elles i un equip de professionals i de gent competent que els ajudarà a créixer feliç. Perquè eduquem des d'una perspectiva integral basada en uns valors que permetran als nostres xiquets i xiquetes a adaptar-se i a conviure en una societat canviant com és la nostra. I sobretot perquè les arrels que ens uneixen ens ajuden a ser millors persones.
respeto y cariño. Inclusiva y solidaria. Cariño y confianza. Ilusión y motivación. Aprender jugando. Jugar y reír. Esfuerzo y nuevos retos. Empatía y tolerancia. Join us. Del moviment al pensament. Comida casera. Y les ayudo como si fueran mis hijas. Un lugar donde he aprendido muchas cosas. Un lugar donde han crecido y han sido muy felices. Elegimos el Sanchis Almiñano por su ubicación, sus instalaciones y porque tiene cocina propia. A mí lo que más me gusta del Sanchis son las actividades que puede hacer en la biblioteca y el árbol que hay en el patio que lleva el cole desde hace mucho tiempo. A mí lo que más me gusta del Sanchis es el patio porque es muy grande. Lo que más me gusta del colegio es la cercanía del profesorado. Desde el primer día puedes participar en las actividades del colegio e involucrarte en la educación de tus hijos. ¡Arriba Sanchis! El Sanchis nos ha ayudado un montón a los niños. El Sanchis nos ha enseñado a escribir. Sanchis, ça fait partie de notre vie quotidienne. Merci beaucoup à toute l'équipe, à ce que vous faites tous pour nous. Il·lusió per aprendre y treball en equipo. Para nosotros el Sanchis es como parte de la familia. Y la tranquilidad que te da de dejar a tus hijos en el cole. Con valores más allá de la formación académica, donde la relación con los docentes y con el cuerpo directivo es sumamente abierta y cercana. Nuestra experiencia en este centro es muy positiva, por la calidad humana del equipo de profesionales que saben implicar y motivar a los niños en su aprendizaje y trabajo. Somos usuarios de todos los servicios que ofrece el colegio, desde la matinera, el comedor. Es un colegio muy cercano. Generació i arrels d'infància. Bona ensenyança. Una etapa inolvidable. Amistad per siempre. Familiar y cercano. Confianza y dedicación. El AMPA es en la unión de los padres con el colegio. Colaboramos con ellos en todas las actividades lúdicas que se hacen para nuestros hijos. El AMPA es responsabilidad y confianza. El AMPA es solidaridad y organización. Me agrada el Sanchis Almiñano porque es muy divertit y la meua metle la millor. Y la mía también. Enseñanza y felicidad. Me gusta mucho mi cole y los profesores son muy guays. Yo estoy orgulloso de ser alumno de Sanchis Almiñano. Amistad y compañerismo. Lo que más me gusta a mí es hacer deberes, dibujar y salir al patio con mis amigos. Lo que me gusta más es jugar dentro de clase y también hacer deberes y también pintar. Y juntos vamos al Sanchis Almiñano. El patio y educación física. Educación y diversión. Me gusta mi cole. Amistad y enseñanza. Lo que más me gusta de mi cole es jugar con mis amigos y aprendo muchísimo. El millor d'estudiar en el Sanchis ha sigut fer les amistats que he fet i empatitzar amb la gent. Aprender con mis amigos. Amistad y aprendizaje. Me gusta mi cole. Me gusta la cocinita. Me gustan los coches. Me gusta el Sanchis. Un besito.
Sanchis l'aprèn gaudint. Me gusta mi cole porque juego con mis amigos en el patio y aprendo mucho con mi maestra. Para mí el colegio es diversión y aprendizaje. Me gusta mi cole porque aprendo muchas cosas y el Sanchis mola. El colegio para mí significa ilusión y amistad. Aprendizaje y diversión! Amistat i carinyo. El Sanchis t'ofereix una plaça per a la teua filla o fill i així es convertirà en una arrel més del nostre centre. Garantia de futur.